mobilitat ha estat per nosaltres sempre una part important de la nostra proposta programàtica. Ara volem que sigui més que això. I això jo us ho dic molt sincerament perquè creiem que hi ha alguns temes, 2 o 3 temes, que han de fer un salt qualitatiu des del punt de vista dels nostres compromisos amb la Barcelona del futur. I un d'ells és la mobilitat. Què vol dir un salt qualitatiu? Que no poden ser només una part programàtica més, sinó que han de ser un element clarament configurador del model de ciutat. És a dir, un element que dota d'identitat el model de ciutat pel que treballem. I és evident que un model de ciutat no el doten d'identitat 20 o 25 temes, sinó que el doten d'identitat 3 o 4 temes, no més. I estem convençuts que la mobilitat ha de ser un d'aquests temes, com ha de ser la sostenibilitat, com ha de ser la inclusió social, com ha de ser el projecte educatiu i cultural de ciutat, però poques coses més, com ha de ser el projecte urbanístic. I ens sembla que la mobilitat s'ha de situar clarament en aquest nucli configurador de model de ciutat. D'aquí doncs la importància també que li donem a aquest tema. El model de mobilitat pel que apostem i el que volem dotar de continguts és un model de mobilitat definit pel seu caràcter humà, pel seu caràcter sostenible, pel seu caràcter accessible, pel seu caràcter segur, és a dir, una sèrie d'elements que defineixen aquest model de mobilitat, que és un model de mobilitat que se situa a la cruïlla del que per nosaltres és aquest ecologisme de la vida quotidiana, és a dir, aquesta altra manera de viure a la ciutat i de moure's en la ciutat, però que té també una clara dimensió de compromís global, d'una ciutat que es compromet en la lluita contra el canvi climàtic, que es compromet en la protecció del clima, que es compromet amb una ètica de responsabilitat global per llegar a les generacions futures una ciutat amb una qualitat ambiental, amb un medi ambient molt millor que el que tenim ara. I això passa per moltes coses, però crec que és molt important que estigueu vosaltres 3 aquí perquè passa sobretot per una ciutat per les persones, per una ciutat pensada des de la mirada i des del punt de vista dels vianants, de les persones que ens desplacem a peu i que caminem per la ciutat, des de la perspectiva del transport públic com a gran sistema col·lectiu de desplaçament sostenible i per la bicicleta com a element de mobilitat sostenible emergent que irromp a la ciutat, que té un espectacular creixement en els últims temps i que per nosaltres ha de ser també clarament un element configurador d'aquest model de mobilitat sostenible. Però vaja, la mobilitat externa perquè ens permet situar sobre la taula els objectius que tenen a veure amb rodalies, amb ferrocarrils, amb prioritat de l'autobús i dels carrils bus-vao com a instruments per superar avui el que és una mobilitat fonamentalment privada i insostenible en les entrades i sortides de la ciutat, i després la mobilitat interna perquè és el que ens permet agrupar sota el paraigües de la mobilitat sostenible el que us comentava anteriorment, el repte de dotar la ciutat d'un nou model d'autobusos més sostenible i més eficient, però el repte també d'incrementar l'espai públic per les persones, el repte de que la ciutat tingui un sistema de carrils bici, de convivència entre els altres transports i la bicicleta, de sistema públic de bicicletes potent i ben present en el futur de la ciutat. I en definitiva això després es pot anar traduint en diferents polítiques públiques, esquemes de pacificació, àrees 30, prioritats invertides, bicing, etc. I també amb com aquests components de la mobilitat sostenible els anem fent presents en els grans projectes. Aquest matí discutíem de la Diagonal. Evidentment, la Diagonal expressa clarament això, però això no s'acaba amb la Diagonal. Hi ha molts altres projectes en els que hem també d'incorporar tot això.